8, dreta, bany, 2, 3, per sobre, més amb la dreta, rock, step, punta dreta, per sobre, baixem, esquerra igual, bany, alt, l'esquerra, per sobre, esquerra, rock, torno pes, punta esquerra, baixo, amb la dreta, rock, costat, torno el pes, ara rock enrere amb la dreta, rock, torno el pes, rock, costat, un altre cop, rock, costat, i ara és enrere dreta, però giro un quart en pas. Punta dreta, punta esquerra, tou estrats, dreta, baixo, esquerra i un jazz box dreta per sobre, jazz box 2, 3 per sobre. Pes queda a l'esquerra, comencem ball. 6, 7, 8, dreta, 1, 2, 3, 4, rock, 5, 6, 7, 8, esquerra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, punta 7, 8, costats, 1, 2, darrere 3, 4, 5, 6, giro 7, 8 puntes, 1, 2, 3, 4, jazz box, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, començaria el ball. Bany, 2, 3, per sobre, rock, costat, punta, baixo, esquerra, 2, 3, cross, esquerra, dreta, punta, baixo, rock, torno pes, enrere, costat, giro, quarta a l'esquerra, punta dreta, baixo, esquerra, jazz box amb la dreta, dreta, 2, 3, per sobre, rock, costat, punta dreta, esquerra, 2, 3, creuent, rock, esquerra, punta, rock, costat, torno pes, darrere, costat, torno pes, quarta volta, esquerra i puntes, més el jazz box, començarem, dreta, 2, 3, per sobre, rock i punta, esquerra, 2, 3, per sobre, rock, esquerra i punta, costat, torno pes, darrere, costat, torno pes, quart, esquerra i punta, baixo, punta, jazz box, 2, 3 i... Bany, 2, 3, creuem, rock, step, punta i esquerra igual, bany, 2, 3, creuem, rock, step, punta, que haurem de tornar a començar. Ok? O sigui que la counts seria 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, resta. Comença el bany. Thank you.